Hola, nois i noies. Avui, com que és dia 1 d'abril, el mes de Sant Jordi, tenim una baralla especial que té castellers, que té bolets, que té barretines i que té roses de Sant Jordi. Amb aquesta baralla especial anem a fer el joc de Sant Jordi. Primer, com fem moltes vegades, el que fem és tallar i ara farem una mena de rellotge, però gran. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 i 23, que 23 seran les 12. I ara, Marina, digue'm un número entre el 3 i el 8. Quin número t'agrada? El 5. El 5. Doncs vaig a comptar de 5 en 5. 1, 2, 3, 4, 5. A la que conto destapo. Oh, que bonic el caganer. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo 4 roses. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo bolets. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo, els castellers. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo una mica de tot. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo. I em surt, els bolets. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo. Més bolets. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo. El castell muntat. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo. 2 roses. 1, 2, 3, 4, 5. Destapo. El caganer, no? El tió ara ha sortit. Que bonic. Per cert, Marina, per tu, de Sant Jordi, què és el que t'agrada més? El drac. El drac. Tinc un drac aquí. Mira que és bonic. El meu drac. Ens ha sortit el tió. 1, 2, 3, 4, 5. Ara tenim aquí un altre bolet. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí una barretina. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí el llibre i la rosa. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí Sant Jordi. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí 4 bolets. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí justament barretines. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí més bolets. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí barretines. 1, 2, 3, 4, 5. Un burret català amb la barretina. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí 2 barretines. 1, 2, 3, 4, 5. Tenim aquí 9 roses. 1, 2, 3, 4, 5. La princesa. I ens en queda una i només una. 1, 2, 3, 4, 5. Quina serà? Quina casualitat! El drac, el que li agrada a la Marina. L'última. Quina casualitat, que era l'última, la que quedava. Bé, niero. Porteu-se molt bé, sigueu molt feliços. Sobretot no sortiu de casa. Adéu.